També volia afegir els reptes que s'inicien en aquesta nova etapa a nivell parlamentari. Crec que tindrem un avantatge. Fins ara, la tasca de la direcció del grup, quan es referia a la coordinació amb el govern, ha estat bona, ha estat la idònia, hi ha hagut una feina molt important de seguiment de la tasca de govern per part del grup parlamentari, però crec que podrem millorar alguna cosa. La meva experiència al capdavant del Departament de Governació, la meva experiència en el si del govern, ha de servir per poder fer més efectiva la relació entre el que és el govern de Catalunya i el grup parlamentari d'Esquerra. Ha hagut una bona relació, perquè tindrem en aquesta propera agenda política tindrem debats importants que cal que el grup parlamentari d'Esquerra tingui una actitud proactiva, com ha tingut fins ara, i l'hem de continuar tinguent. Actitud proactiva vol dir ser capaços d'afrontar debats seriosos. N'hem parlat sovint, moltes vegades, en parlava fa un moment, com és el debat del finançament. El finançament, que saben vostès que l'Estatut preveu que el mes d'agost hi ha d'haver un acord. Debats importants com és el que fa referència al traspàs de Rodalies, el traspàs dels aeroports, la capacitat d'incidència majoritària per part de la Generalitat a l'aeroport del Prat. Tenim debats també com la llei d'educació. Vostès saben que és una llei que en aquests moments el govern està debatent. Estem treballant, perquè la funció d'un grup parlamentari no és només estrictament parlamentària, és també treballar al costat del govern per discutir, per acordar, per tirar endavant la legislació que en aquests moments és important. Per tant, el grup parlamentari d'Esquerra, amb l'Anna Simó, amb la Patrícia Gomà i amb mi mateix i amb la resta de diputats, i amb els relleus que avui s'han produït, també de substitució en aquest cas de Joan Ridau o de Jordi Ausàs, doncs és un grup renovat, però que continuarà fent la mateixa tasca. De seguiment polític, d'acord, de treball conjuntament amb el govern, i sobretot també una feina que s'ha fet i que ens hem de seguir esmerçant, que és explicar políticament què està fent el govern i què estem fent Esquerra. Crec que aquesta és una feina que li haurem de donar una incidència especial, perquè a vegades la comunicació és important, i més en els temps d'avui en dia. Hem de comunicar, hem d'explicar la feina de govern. Avui mateix hem repassat aspectes importants que està tractant el govern en aquests moments, que està tractant el govern de Catalunya, per socialitzar millor encara amb els diputats i diputades d'Esquerra, que sàpiguen i tinguin coneixement de què està fent el govern, quins expedients està fent. Hem reincidit en aquest tema, el grup ja ho feia, però hem reincidit encara més. Ha d'haver-hi un coneixement al minut, al segon, de què fa el govern de Catalunya, què està fent, quina feina, quins són els objectius de tots els departaments, i poder treballar conjuntament amb el partit, en aquest cas el grup parlamentari, perquè l'acció de govern sigui millor.